L'objectiu del workshop és posar en contacte directe les empreses del sector de l'àmbit de l'arxivística i la gestió documental amb les persones que s'han format a l'escola, ja sigui que ja s'han titulat, ja sigui que s'estan formant, ja sigui a través del màster o de les diferents formacions que fem, i per tant que puguin conèixer tant uns i altres què és el que fan. Per part de les empreses, explicar els seus projectes, explicar quines són les seves actuacions, quins perfils professionals demanen, quines competències, quins coneixements han de tenir aquests perfils, i els alumnes que puguin explicar a les empreses quins els seus coneixements, en quins projectes poden participar i, per tant, que hi hagi un coneixement mutu. Evidentment, això per l'escola el que fa és posar, diguem-ne, en un mateix espai dos dels elements principals del que és la inserció professional en l'àmbit del sector privat, en l'àmbit de les empreses dedicades a l'arxivística. Doncs la veritat és que molt interessant, perquè ens està permetent arribar a persones que estan estudiant i que poden ser persones que poden treballar perfectament a la nostra empresa. I d'aquí és una manera d'explicar què fem, en quins sectors treballem, o com treballem en arxius, que moltes vegades no se sap que Magma també treballa en arxius, i això ens permet explicar-nos i captar també gent que pugui treballar amb nosaltres. El primer que valorem, lògicament, és la formació, perquè per nosaltres és important, si són estudiants, per poder treballar com a auxiliars d'arxiu, i si tenen el títol de l'ESAGET, que puguin treballar com a tècnics, pero sobre todo el que estem buscant son personas que tienen mucha capacidad de autonomía. Bueno, no buscamos un perfil en concreto, estamos ahora creciendo bastante en la parte de archivo, entonces cualquier perfil que pueda estar interesado y que encaje con los diferentes equipos que tenemos puede trabajar con nosotros. Por una parte sería ideal un perfil muy concreto que supiese perfectamente sobre legislación de archivos, que supiese la realidad actual de los archivos, pero es cierto que es un perfil muy complicado de encontrar, así que normalmente con un perfil que realmente tenga ganas, que tenga empeño por aprender y que tenga un conocimiento básico de archivística y de gestión documental y un poquito de manejo con un ordenador, con informáticas, porque al final es un programa de software, creo que sería suficiente. Bueno, sobre todo tienen inquietudes en cuanto a lo que hacemos. Es importante explicar realmente lo que hacemos y sobre todo nos han preguntado por teletrabajo, opciones de trabajo en remoto y ese tipo de qué condiciones laborales tendrían. El que més m'ha sorprès és que estiguin buscant a gent jove de forma tan activa, de que realment sembla que no, però hi ha molta cerca per part de les empreses de buscar professionals de la gestió documental, però molts cops nosaltres ens pensem que no, quan realment és així. Bueno, crec que és molt recomanable i crec que ens pot anar molt bé, sobretot perquè a vegades quan surts de fer qualsevol estudi és complicat, no? Posar-se en contacte i començar professionalment d'allò que has estudiat, i el fet que les empreses hagin decidit venir i la SAGET també hagi decidit posar-les en contacte amb nosaltres pot ajudar-nos molt a començar tota aquesta carrera que pretenem començar. Ara estic buscant feina activament i m'interessaria sobretot això, aconseguir un contracte i començar a treballar de l'arxivística, de la gestió documental. He parlat amb Àctic, que sobretot perquè a mi m'interessa molt tot el que és la consultoria, i també he parlat amb Vidimus, i de moment amb aquestes dues. Allà amb la resta. La valoració que en fem és, de moment, molt positiva perquè les empreses han respost, hi ha les principals empreses catalanes i alguna de fora de Catalunya en l'àmbit de la gestió documental dels arxius, però també hi ha hagut molt bona resposta per part dels estudiants, per part de les persones titulades i per part de gent que simplement ha volgut participar perquè això era una activitat oberta a tothom.